Més de 50 comerços, 15 concessionaris i 7 establiments hostalers estaran presents en la 32a edició de la Fira de la Tapa i de l'Automòbil d'Alzira. Este cap de setmana, la capital de la Ribera Alta reuneix al voltant de l'Avinguda Sants Patrons i de la plaça del Regne la millor restauració i els millors comerços textils i automobilístics. Recuperem després de 3 anys la fira, una fira del comerç, de la tapa i de l'automòbil, que té l'objectiu de traure la gent al carrer, de revitalitzar el comerç de proximitat i el comerç local, no? I sobretot, d'alguna forma, demostrar que la nostra ciutat, com a capital de la Ribera, és un nucli important de serveis, de comerç, i això ho demostra les dades econòmiques que potencien cada vegada més l'existència del comerç. Hem d'agrair tot el suport que ens dona la Direcció General de Comerç de la Conselleria d'Economia Sostenible, dirigida per Rafa Climent, i crec que este cap de setmana serà un cap de setmana important també per al Cira, amb 60 expositors, recordeu, i sobretot en moltíssimes activitats que se desenvoluparan al llarg del cap de setmana. Esperem, d'alguna forma també, dir als veïns de Sants Patrons i de la zona que ocupem que tinguin tota la paciència del món, perquè el que volem és traure la gent al carrer i també la visió de la solidaritat en el comerç que tanta falta fa en el poble. El Cira recupera este important atractiu turístic després de la seva aturada per la Covid-19. Per això, més de 40.000 assistents volen tornar a gaudir de les tapes i dels plats més sabrosos. Molt contenta d'estar avui al Cira. Encara no he tingut l'ocasió de pegar la volteta, ara ho farem, però bueno, el que estic veient és que n'hi ha moltíssima gent en el carrer, que la veritat és que feia falta tornar a traure els comerços al carrer per la importància que té que es donen visualitzar el comerç que té un municipi, no? I més una capçalera comercial com és el Cira, que el Cira és capçalera comercial, és una ciutat comercial referent d'ací del País Valencià. I esta mostra pues, ens ensenya a tots el potencial que hi ha en una ciutat com aquesta, no? Podeu trobar comerç, serveis, automòbil, restauració, o sigui, és una fira molt variada i molt potent que jo convide a tots els veïns i veïnes, no sols del Cira, sinó dels pobles del costat, que vinguin i s'acosten aquest cap de setmana, perquè de segur que trobaran tot allò que necessiten, perquè en el comerç local tenim tot allò que necessitem, no cal anar a comprar a cap altre lloc, no cal buscar per les xarxes, perquè simplement és pegar-se una volteta per la fira del Cira i estic segura que tot allò que necessiteu ho trobareu així. Així que benvinguts, que sigueu benvinguts al Cira aquest cap de setmana. Com a principal novetat, este any la fira compta amb una gran exposició de cotxes que podran ser provats pels assistents. A més, s'ha organitzat la concentració anual de Retromòbil Club La Ribera, amb més de 100 vehicles clàssics.